La Corporació Musical i l'Ajuntament de la Pobla renoven el conveni de col·laboració. La subvenció atorga a l'associació musical 36.000 euros d'ajuda per mantindre tant la banda, la bandeta i el cor, com l'escola i el treball de promoció de la música que es fa des d'ací. La regidora de Cultura ha destacat la voluntat de l'Ajuntament de continuar amb este suport que es dona des de fa anys a la música. Com a contrapartida a l'ajuda rebuda, la corporació es compromet a celebrar diferents concerts, certaments i actuacions a la Pobla. També a participar de les festes i continuar amb l'activitat de l'Escola d'Educants de la corporació. No és una col·laboració entre el que és la corporació musical i l'Ajuntament de la Pobla, i així se firma més que tot pues, els actes que l'Ajuntament i la corporació musical fan conjunt, com són els concerts de les festes, com són el rol de les falles, com és el concert que anem a fer a l'estiu, més que tot és això. I ajudar més que tot també el que és a nivell educacional, pues, l'escola que tinguem, que sí que ells puguen anar a aprendre música, fer un conveni d'ajuda perquè el que és la regidoria de cultura aposta per la cultura i, com no, pues, la música. La banda de la Pobla realitza dos concerts amb motiu de les festes patronals, un festival de bandes a l'estiu i un concert del Dia de la Dona. La banda juvenil i la coral fan dos concerts i, a més, participen en diferents actes patronals i oficials. El conveni que firmem amb l'Ajuntament, pues, bàsicament, és el que ens apoya, ens suporta, pues, pràcticament totes les despeses que tenim en el que és la corporació. Pues, n'hi ha 150 xiquets d'alumnes, n'hi ha 14 o 15 o 16 professors i, vamos, i pràcticament s'inverteix tot en el que és escola, el que és banda instrumental, passacarrers i per tot això. La corporació musical té a l'actualitat uns 150 alumnes a l'escola. La banda de música la conformen més de 70 músics, la bandeta uns 40 músics i al cor de la corporació hi ha 35 membres. A més, hi ha 348 socis que donen suport a la banda.